I jo, un servidor, també. Ja se senten els coets? Heu sentit algú? No. Jo tampoc. Però ja es sentirà, ja. Els coets, la música, la gent cantant, parlant, bramant, i un que l'altre manant a fer la mà. Tranquil·leta, ara es començarem. El president no té la culpa de que esto comenci tard. Mira, a mi em té igual qui tingui la culpa, però jo tinc moltes coses que fer encara. Mira, tinc que preparar el sopar per esta nit i esperar a que acaben I que també podràs llevar taula, no? No, dona, quan després acabem anem a fer un xupito. Ah, ¿y tienes ayer? Pero si estás que me ha venido primer. Ay, madre que no vives. Què? El president també té la culpa de que no t'han acabes de pagar? Bueno, deixeu-vos estar de demás. Pues comencem. Mira, el sopar per preparar. En fi, les 7 coses que has de fer a la teua falla. Per armar picabaralla o per a fotre a una falla és el principi motor seguir al peu de la casa. Qué guasa, que el chique no té WhatsApp. ¿Por qué no? Que no, que es quita con tota la vida. ¡Anem aquí de lo mejor, cridem tots! ¡Alberto! Alberto, tira por fuera. Alberto, sal. Ja es comença, per favor. Que deixen entrar el soroll, l'olor a pólvora i a flors. I que isquen tots, grans, menuts i forasters, a gaudir de la festa fallera. Fallers, de Niers, barri de Campament, visca Sant Josep! No m'estranya, filla, perquè mos han fet navegar contra vent i marea i per a què? Perquè aquí no estan... Un momentet, xiques, no es desesperem. Hem vingut així en un objectiu clar, que és trobar... Són les dones d'uns pirates desapareguts. Els coneixes? Bona vesprada, senyoreta. Això fallera vas capturar els vostres homes. Això significa que els has matat? No, dona, de poca tia, no és lo més bonic veure a tope de dones pel carrer de Dénia lluint els seus majestuosos vestits? És que esteu guapíssimes. Un moment, capità, has dit meravellosos vestits? Sí, sí.